l'audiència no som orfens, que tenim un compromís, que tenim un compromís. Atengueu, dones i homes, les propostes d'esta llista per al poble i el país. Per primer a les escoles no han de tindre barracons, no han de tindre barracons, ni programes plens de troles que ja estem fins als balcons de cartells i banderoles. Mantindrem els bancs de llibres que passen d'un any a un altre, que passen d'un any a un altre. Per a ser un poc més lliures, fem concerts, cine i teatre i guanyarem en somriures. I en qüestió de transparència no en deixarem passar ni una, no en deixarem passar ni una. Que ja és massa la impotència de no poder dir ni pruna davant tan poca decència. I en termes d'agricultura no n'hi ha millor solució, no n'hi ha millor solució que plantar fruta i verdura i tallar tots els favors que mos foten la pastura. Pel que toca la butxaca, no cal tanta austeritat, no cal tanta austeritat, ni tampoc tanta matraca, sinó gastar entrellat i no vendre fum de traca. Si diumenge és bon dia i voteu amb llibertat, i voteu amb llibertat, fareu vostra l'alcaldia i la Generalitat. Compromís amb
valentià.